Som avui en un carrer curt i potser no gaire conegut, el de l'Institut Químic de Sarrià, per explicar una vida llarga, polifacètica i molt popular, la d'Emili Teixidor. El número 2 del carrer de l'Institut Químic de Sarrià, al districte de Sarrià-Sant Gervasi, hi va viure el novel·lista, pedagog, periodista i activista cultural Emili Teixidor, nascut a Roda de Ter el 1932 en temps de la República. Emili Teixidor va néixer al mateix poble que un altre escriptor destacat de la segona meitat del segle XX, Miquel Martí i Pol, amb qui mantingué una amistat al llarg de tota la vida. Però, a diferència del poeta, Teixidor aviat va deixar la Plana de Vic per venir a estudiar i viure a Barcelona. A Barcelona va cursar dret, filosofia i lletres, periodisme i magisteri, i totes i cadascuna d'aquestes formacions tindran un pes determinant en les seves múltiples facetes professionals i creatives. Per començar, Teixidor ocupa un lloc ben destacat en la literatura infantil i juvenil catalana, especialment en el moment de la seva represa entre el final del franquisme i els primers anys de la democràcia. Les seves obres es distingeixen per la qualitat literària, l'excel·lent acollida de la crítica i, sobretot, per l'entusiasme dels lectors. Diverses generacions de nois i noies del país van descobrir o redescobrir el plaer de llegir en català més per la fascinació d'unes històries noves, enginyoses, intel·ligents i ben construïdes, amb un llenguatge ric que no fas per militància. La seva producció en aquest punt és extensa i de gran qualitat i inclou alguns dels fenòmens literaris més rellevants de la literatura infantil i juvenil catalana contemporània: El soldat plantat, Les rates malautes, Dídac, Berta i la màquina de lligar boira, L'ocell de foc, Sempre em dic Pere, El príncep Alí, En Ranquet, El tresor, Cada tigre és una jungla, etc. Fort de roure, Les ales de la nit, L'amiga més amiga de la formiga Piga. L'obra de Teixidor en aquest àmbit va ser reconeguda amb el Premi de Literatura Infantil i Juvenil de la Generalitat de Catalunya i amb el Premi Nacional de Literatura Infantil i Juvenil atorgat pel Ministeri de Cultura espanyol. Però el més important és que aquestes obres segueixen sent llegides pels nanos i disponibles al mercat editorial. Històries com ara la de Dídac, Berta i la màquina de llegir boira segueixen interessant-hi. Observeu bé. De les 8 xemeneies començà a sortir un fum que pujava cel amunt, s'ajuntava i formava un dibuix penjat a l'aire. «Una flor!», cridà la Mariona Ona. «Una flor blava!». Tothom somreia. La boira havia format una gran flor de 6 pètals oberts, esbadellada, tota de color gris-blau. La flor pujava amunt, i s'esfilagarçava cada cop més fina fins que el vent la va esbonzar i se l'endugué. Però la boira que anava sortint manejada des de dins per les mans destres d'en Mai Tenquis a través de filtres, sedassos i colorants, es trobava ara per a formar un vaixell i després un arbre i un llargandaix i... «Qui endevini què sortirà ara tindrà un bon premi», animava en Mai Tenquis. La boira prenia la forma del tub pel qual l'inventor la feia sortir. El buf dels paraigües, en obrir-se i tancar-se, la llançava amunt. La boira es lligava d'una forma estranya ara. Formava la figura d'un elefant... No, d'un camell. No, era una muntanya. «És un elefant», deien els uns. «Fixeu-vos en la trompa». «No és una trompa», feien els altres. «És el gep d'un camell». «Us ho mireu malament», intervenien uns tercers. «Us ho mireu al revés, gireu el cap i veureu que es tracta d'una serralada». El vent s'enduia la figura i aviat no en quedà res. En la literatura per a adults i en un període cronològicament posterior, Teixidor es consolidarà com un autor de qualitat, amb un registre i alhora ric i planer. Un autor popular i reconegut, amb obres com el recull de contes Sic Trànsit, Gloria Swanson, i les novel·les Retrat d'un assassí d'ocells, El llibre de les mosques, que va ser Premi Sant Jordi l'any 99, i Pa Negre, l'obra que sens dubte el consagrarà definitivament. Pa Negre serà una obra multipremiada, amb el Nacional de Literatura de la Generalitat de Catalunya, el Lletra d'Or, el Joan Cressells, de narrativa, i també el Premi Maria Àngels Anglada. L'obra narrativa per a adults de Teixidor sovint explora la memòria de la Guerra Civil i dels anys més difícils de la postguerra al nostre país,
temps de gana i d'injustícia, de misèria material i moral, de silencis i de por. Un temps propi en mans alienes on la vida quotidiana apareix marcada per la repressió, la pèrdua de la innocència i la lluita per la dignitat. En aquest context, Teixidor combina la mirada crítica amb una gran sensibilitat humana. És el record d'una generació condemnada i n'és el seu homenatge. De sobte, la mare es va aturar i tot el grup va fer el mateix. Va girar la mirada cap a un grupet de 2 homes i el capellà que parlaven apartats del camí en un prat amb estris de pagès. La mare se'ls va mirar un instant i el grup d'homes va semblar que suspenia la conversa i li tornava la mirada amb el cap baix, com si esperessin la seva iniciativa, una reverència, un acatament o una salutació, i semblaven disposats a acceptar-la i a retornar-li. Però la mare, amb pas decidit, es va dirigir cap on eren els homes i el capellà. Ara reconeixia que un era l'alcalde i l'altre el cap de la falange local, en Brull, amb el seu bigotet retallat, que venia a l'escola parroquial a primera hora del matí i ens feia formar al pati per saludar la bandera i cridar la consigna del dia, que no enteníem què volia dir, crits que ell proposava com «Los luceros del alba brillarán eternamente sobre la juventud de nuestro destino imperial» i coses així, que fins i tot nosaltres, criatures, ens semblaven jeroglífics incomprensibles. En acabar, hissava la bandera i cridava encara més fort «Caídos por Dios y por la patria!» I tots havíem de respondre amb el més auster i brutal estil militar. «Presentes!» La mare va anar de dret cap al petit grup d'autoritats. La Sió va voler aturar-la amb un «Florència, no, ara no». La tia Enriqueta va intentar agafar-la per la màniga que li penjava, però la mare se'n va desfer d'una estrebada. Les 2 dones van seguir-la, un parell de passes endarrere. Jo em vaig quedar parat a la vora del camí, mort de vergonya. La mare es va plantar al davant dels 3 homes. Ells se la miraven amb respecte, fins i tot amb cert temor, em va semblar endevinar. Quan el capellà va intentar obrir la boca, la mare va dir amb veu dura, aquella veu que només li havia sentit 2 o 3 vegades i que feia tremolar de por, una veu plena de ràbia però gens alterada, una veu ferma, sense ni un tremolor. Què més voleu? Ja el teniu mort. Esteu contents, ara? Me'l vau treure de casa, sa i bo, i me'l torneu desfet, malmès, sense vida. En què us beneficia la seva mort, m'ho voleu dir? Serveix per alguna cosa? Jo us ho diré per què us serveix. Us ha servit per calmar l'enveja que porteu a dintre, per trepitjar un cop més els que no acoten el cap davant vostre. Si hi ha Déu, no crec que us perdoni. No us ho pot perdonar de cap manera. La mare es va aturar un moment per respirar i va continuar sense fer cas de la Sió que al seu darrere repetia «Florència, deixa-ho estar». I dirigint-se als 3 homes suplicava «No em facin cas, si us plau, no li tinguin en compte. No sap què diu, no és ella mateixa. S'ha d'entendre que ha perdut el cap». L'adaptació cinematogràfica dirigida per Agustí Villaronga el 2010 va esdevenir un èxit rotund de crítica i de públic, amb 9 premis Goya, 13 premis Gaudí i el Premi Sant Jordi de Cinematografia, contribuint de manera decisiva a projectar l'obra de Teixidor més enllà de l'àmbit literari. Tanmateix, la tasca cultural d'Emili Teixidor és anterior, de llarg recorregut i fins i tot es podria dir que més rellevant que el fenomen de Pa Negra, per bé que aquest sigui tan merescut com conegut. Teixidor va exercir durant molts anys com a mestre i professor i va ser un dels fundadors, juntament amb altres col·legues, de l'Escola Patmos de Barcelona, que va dirigir entre 1959 i 1975 al carrer Bisbe Català, no gaire lluny d'on som ara mateix. També va tenir una participació destacada alhora en diaris generalistes com a crític, el Diari de Barcelona, l'Avui, el Punt, el País, la Vanguardia, en revistes infantils i juvenils com Cavall Fort i 13 vents, i en ràdios i televisions. Per la seva doble condició de mestre i d'escriptor, de pedagog i de divulgador, Teixidor va dedicar bona part dels darrers anys de la seva vida a visitar escoles i instituts per parlar de la lectura, l'escriptura i la literatura. Fruit d'aquesta experiència, publicà un llibre que recull reflexions d'interès
sobre la importància de llegir. Es tracta probablement d'un dels millors assaigs en català sobre aquest tema, adreçat a mestres, a professors, a bibliotecaris i a pares i mares, i amb un títol tan suggeridor com significatiu: La lectura i la vida. Tota aquesta tasca polifacètica li va ser reconeguda més enllà dels premis estrictament literaris, amb la Creu de Sant Jordi l'any 92 i amb el títol de doctor honoris causa per la Universitat de Vic l'any 2012. Més enllà dels reconeixements, creiem, però, que la millor manera de tancar aquest breu recorregut sobre la figura i el projecte literari, cultural, pedagògic i, en definitiva, vital d'Emili Teixidor és fer-ho amb les seves pròpies paraules. Sense lectura no seríem el que som, no seríem humans. Necessitem paraules, poesia, sobretot, per humanitzar-nos. Els llibres formen part de la vida, són un dels components essencials de la vida, de la mateixa manera que ho són l'amistat, l'amor, la tendresa, l'alegria, els negocis i tot el que contribueix al fet que la vida sigui més agradable i fàcil i comprensible i digna de ser viscuda. En definitiva, una vida sense llibres seria tan impensable com una vida sense amistat, sense amor, sense tendresa, sense alegria, sense negocis. Perquè els llibres no són més que els dipositaris de totes aquestes coses i sense llibres els humans ens quedaríem sense memòria, sense història, sense paraules o com a mínim amb una pobresa d'expressió que convertiria el nostre viure i la vida dels nostres pensaments en una tasca més difícil, sense cap tipus d'experiència dels altres ni cap mirall interior. Seríem uns perfectes desconeguts per a nosaltres mateixos. I per acabar, recordem que l'atracció literària és un compromís íntim. Cada lector té una reacció única perquè cada persona llegeix a la seva manera, com cada autor escriu a la seva manera. No traïm la nostra manera de llegir o d'escriure per afalagar la moda o el lector, perquè d'aquesta manera ens menyspreem nosaltres mateixos i menyspreem també el lector. No?